Carcaixent es va convertir a finals del segle XIX i principis del XX en el principal nucli productor i comercialitzador de taronja. Des de la nostra ciutat es subministraven els principals mercats d'Anglaterra, França i Alemanya en un flux bidireccional que ens portava les noves idees nascudes a Europa. D'aquell període conservem un paisatge únic i una gran quantitat d'edificis sorgits al recer de l'esplendor de la taronja, en l'estil del moment, el modernisme. Actualment, la societat carcaixentina està treballant intensament per a posar en valor i recuperar este patrimoni que encara es conserva: horts, cases, magatzems, urbanisme, paisatge i la memòria viva de generacions que han viscut per i per a la taronja. En esta línia s'emmarca la Fira Modernista de Carcaixent.